voleu poder començar. Bueno, gràcies a tothom per venir a aquest Consell de Barri dels Safrancs. Bueno, en primer lloc, he de disculpar al senyor regidor que s'està llegant a venir. Potser no, tenia un altre compromís a l'última hora i no ha estat impossible venir. El primer punt de l'ordre del dia seria aprovar l'acte anterior del Consell de Barri dels Safrancs, que teníeu a la tauleta de l'entrada, bueno, i també es va enviar uns dies abans perquè ho poguéssiu revisar. Doncs, si hi ha alguna persona que després d'aquesta revisió tingui alguna cosa a dir abans de l'aprovació. Ah, bé. Abans de tot, hauria de presentar la taula. Josep Espín, que és el vicepresident en funcions del Consell de Barri. Xavier Sunyol, que és representant d'Ecologia Urbana, que ens explicarà els temes relacionats amb turisme de Barri dels Safrancs. El conseller tècnic de districte, Xavier Ferrer. Jo, que sóc el conseller de Barri de Safrancs, de Toni Gons. Bé, ara tornem al primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acte. Hi ha alguna persona que tingui alguna cosa a dir sobre l'acte anterior? No? Bé, doncs ja. Ah, perdó. Perdona. Sí. Em sembla que us heu equivocat el nom, que el rectificat ja estarà bé. Sí, sí. A l'acte. Un nom. Ah, el teu un nom. Sí, sí. Vale, vale. Sí, sí. D'acord, doncs, a part d'aquesta esmena, hi ha una altra persona? Bé, doncs, llavors aprovem l'acte del Consell de Barri i dels Safrancs de l'anterior. El segon punt de l'ordre del dia és la proposta i elecció del vicepresident o vicepresidenta del Consell de Barri i dels Safrancs. Aquesta elecció l'hem tornat en aquest segon consell de la legislatura, perquè bueno, hi hagués una mica més de participació, temps a més participació i per a fer aquestes propostes. Llavors, ara tocaria preguntar a tothom que és membre del Consell i que és membre també d'una associació, si té alguna proposta o alguna persona que pensa que faria aquesta tasca bé. Si es pot aixecar algun membre d'aquesta associació i la persona que podria fer aquesta tasca. Molt bé, Marisa. Jo presento a Josep Espín, que és el president de la FAE, crec que faria molt bé. Moltes gràcies. Puc cridar més, sí? Sí? Hola, bona tarda. Jo soc de la FAE i proposo el Josep Espín, que és el president de la FAE i que ha vingut fent-ho fins ara com a vicepresident de la FAE. Una altra persona? Sí. Hola, bona tarda. Jo vinc en representació de la parròquia de Sant Àngel Custodi i crec que en Josep Espín pot seguir fent una feina molt bona tal com ha fet fins ara i per això també li donem el nostre suport. Molt bé, doncs per unanimitat, bueno, per una l'única persona que es presenta, doncs agraïm a Josep Espín que segueixi sent el vicepresident del Consell de Barri. Un aplaudiment per ell. Bé, passaríem al quart punt, si no se sembla malament.
per a fer una, bueno, per una demanda que va sorgir del Consell de Seguiment, de la Comissió de Seguiment de l'última Comissió de Seguiment de l'Hostafrancs, que va ser doncs, donar una explicació sobre com està el turisme aquí a l'Hostafrancs, no? Perquè hi ha una sembla, no? Que una sospita que s'està o sigui, s'està desmadrant una miqueta, no? Que s'està tornant en què és sostenible en aquest barri. Llavors, també explicarà l'especialista, el Xavier Sunyol, les mesures que el govern de l'Ajuntament està fent perquè aquesta situació no vagi a més i que doncs, puguem tenir un turisme sostenible en la ciutat. O sigui, li dono la paraula al senyor Sunyol. Sí. Si permeteu que comenci aquí, si em veig el ventall i em veig a vosaltres. Bona tarda. Soc en Xavier Sunyol, soc de la Direcció de Turisme, funcionari de l'Ajuntament i de l'àrea d'ocupació. No em sentiu? Ara sí. Soc en Xavier Sunyol, de la Direcció de Turisme, funcionari de la casa, i que m'han demanat que faci una introducció sobre què seria el turisme a la ciutat i concretament veure si podem consum per veure quina és la realitat del districte de Sant Montjuïc i concretament del barri dels Refrancs. Primer, permeteu-me que faci un pla molt sintètic, algunes dades per situar quina és la magnitud de l'activitat turística que hi ha a la ciutat. En primer lloc, la primera característica és que tenim una gran quantitat de turisme. Es diuen moltes xifres, això és una estimació, però podem parlar de que Barcelona rep cada any uns 30 milions de visitants. D'aquests 30 milions, fent números grossos, podem dir que la meitat són turistes que dormen a la ciutat i l'altra meitat són excursionistes. Excursionistes són aquelles persones que fan visita de dia i que o bé estan en altres destinacions, estan de vacances a la costa, per exemple, vosaltres sou en aquest districte que hi ha un fenomen que és molt característic, és tots els autocars que venen de turistes de la costa a veure les fonts de Montjuïc al vespre, els dies que toca, que sí, no dormen a la ciutat, però en canvi sí que fan petjada turística. També ho són, per exemple, els creuers que venen i que entren junt al mateix dia. També ho són molts catalans de fora de la regió metropolitana que venen a Barcelona, doncs venen al Paral·lel a veure una obra de teatre o venen per una activitat concreta. I respecte als turistes, pròpiament dic que són aquells que dormen a la ciutat diverses nits, la meitat ho fan en hotels, però darrerament han anat proliferant altres tipologies d'allotjament, albergs de joventut, de residències, els habitatges d'ús turístics, o per exemple també aquí també comptabilitzem tots aquells familiars o amics que normalment és a casa nostra, tots tenim algun parent que durant l'any doncs, allotgem a casa nostra i per tant des del punt de vista de l'activitat turística de la ciutat també val la pena tenir-los en compte. Per tant, estem parlant de 30 milions de visites l'any, que és una xifra molt important. Per això ens situem entre les ciutats turístiques amb més volum del món. L'altra característica important és que aquest creixement ha sigut molt ràpid en els últims anys. Aquí tenim l'estadística, en aquest cas és només de turistes que dormen en hotels, que no els tenim ben comptabilitzats, i veieu com des del 90 fins ara, com ha anat creixent amb una lleu inflexió per la crisi del 2007-2008, però any rere any ha anat superant fins a acabar amb el rècord de l'any passat, on a nivell de pernoctacions vam arribar a quasi els 18 milions de pernoctacions o nits d'hotel i més de 8 milions de turistes d'hotel. Les previsions que tenim és que aquest any continuem creixent, com a tot el món. El turisme és un fenomen que tot el món creix any rere any. L'altre element també important, que aquest districte també val la pena constatar, és que quan parlem de turisme no estem parlant només d'aquella persona que ve de vacances uns dies, sinó que estem parlant de multitud de motivacions. I, precisament, una de les característiques de Barcelona és que la gent ve per moltes coses. És conegut tota la gent que ve a la Fira de Mostres, cada vegada menys activitat, perquè s'ha desplaçat a la Fira Gran Via, això és una foto de fons d'anys del mobile, però hi ha molta gent que ve de negocis, venen per una activitat esportiva, com va ser el marató per unes setmanes, que va passar per aquí a la carretera de Sants, a primera hora del matí, o venen, suposo, ja fa les entrades, però una atracció turística que tindrem pel dissabte és, no?, el Barça-Madrid, com una atracció. Per tant, fins també tenim activitat internacional de molt prestigi cultural, com pot ser un primer assalt, com pot ser un son, és a dir, Barcelona, a més, es ve per molts motius diferents.
i a la vegada es ve durant tot l'any. Si no som un destí turístic on tenim només turisme de temporada a l'estiu, sinó durant tot l'any, aquí tenim una gràfica de mesos, evidentment tenim més turistes a l'època d'estiu, però en mesos com el mes de febrer o el mes de març tenim cada any ara el Mobile World Congress, que són com per tots els hotels i tots els departaments de la ciutat. Una altra característica que hem de tenir en compte és que som una ciutat on tenim una quota de turisme personal molt important. O sigui, a diferència d'altres ciutats, normalment són capitals d'estat, on tenen molt turisme interior, o sigui, persones del mateix país que van visitar la capital, nosaltres, en cas d'hotels, més del 80% són internacionals i a més molt repartit en diverses nacionalitats. Fixeu-vos en francesos, italians, americans, anglesos, alemanys, etc. I finalment, per donar una altra característica molt important, Barcelona és una ciutat petita, densa, molt concentrada i patim un fenomen de concentració molt important en el turisme. Fixeu-vos en el mapa de l'esquerra, el que tenim serien les taques dels diversos hotels o allotjaments amb el diàmetre en funció de les passes que tenen, i fixeu-vos que mentre que tenim tot el nord-est de la ciutat, que està pràcticament buit, o el que sigui el nord, tota l'activitat d'allotjament es concentra bàsicament a l'est de Ciutat Vella, Baix de Gràcia, Nova Catalunya, a l'est de Diagonal, i aquí al voltant del que seria la part més final a prop del districte. Per l'altre cantó, tenim unes icones turístiques que són supervisitades, i el fet que estiguin al mig de la ciutat vol dir que això implica una massificació turística molt important. Allà veieu, per exemple, les visites que són... Sentiu bé, això? Sí. Les visites que tenim, però, o la cultura més gran són la seva família. Penseu que només la seva família, gent que cotitzi donatiu a l'entrada, estem parlant de més de 3 milions de persones, el Parc Güell està en 2 milions i pico, etc. Això serien espais que tenen comptabilitzada en pagament d'entrada. Per tant, un dels plans importants és que tenim molt turisme, tenim durant tot l'any, el tenim molt diversificat, però a més el tenim molt concentrat en uns llocs determinats. Una altra manera de veure aquesta concentració és en aquesta gràfica, on veiem cada un dels districtes quantes places d'allotjament té. Aquestes són unes xifres de final de l'any, per tant, que no preveuen encara el que serà el creixement de les llicències otorgades de final d'abans de la suspensió, però veieu que els districtes amb més places, evidentment, és l'Eixample, que és el més extens de la ciutat, seguit de Ciutat Vella, Sant Martí té una concentració important, al voltant de la Diagonal del Mar, al voltant del litoral, i en quarta situació estaria el districte de Sant Sulpí. Fixeu-vos que els colors, el disc, que és el primer tram, seria places hoteleres. Aquí penseu a nivell de Sants, doncs, hotels importants com el que tinc a Espanya, o Gran Via, o Barcelona, etc. La ratlla aquesta més fosca serien hostals de joventut. Tenim, són un centenar d'hostals de joventut que s'han convertit en grans allotjaments turístics. Tindríem el Granate, que són els habitatges d'ús turístic, que són aquests pisos turístics, que són a dintre de pisos, cases de veïns, que són de lloguer durant temporada. Aquestes són unes dades que, sobretot ho dic, en el cas de Ciutat Vella, només reflexen el que serien habitatges d'ús turístic amb llicència. Perquè al costat d'això, sabeu que Ciutat Vella ja fa molts anys que es va limitar el nombre d'allotjaments turístics, però ha anat afluint una oferta legal que estem combatent, que és difícil de venir al darrere, però l'oferta de places seria superior, perquè només hi havia l'oferta de places legals, en el cas d'habitatges turístics, especialment a Ciutat Vella, on es podria ser per home. Per tant, diria que estaríeu dintre del rang de districtes a la franja allò del quart, el quart de dimensió. Hi ha districtes amb ofertes inexistents, en el barri Sant Andreu, pràcticament hi ha un hotel, em sembla, un hostal, i pràcticament no hi ha oferta. Com des de fa uns anys hi ha una preocupació important pel tema del turisme, des de l'Ajuntament fem una enquesta als ciutadans, una enquesta aquesta representativa, per la qual es fan diverses preguntes. I aquí he portat un parell de preguntes, en el qual, que lliga molt amb el debat ciutadà que hi ha avui, aquí preguntem, si Barcelona es considera que ha arribat al límit de capacitat, si ja estem al límit de turisme. I aquesta és la resposta dividida en allò proporcionalment per districtes. Fixeu-vos que la mitjana és la barra, horitzontal, per tant, el 43,1% de ciutadans de Barcelona en aquesta enquesta ens diuen, és una enquesta del 2015, de finals del 2015, ens diuen que creuen que ha arribat al límit. Estem parlant d'un percentatge molt important, perquè una enquesta d'opinió, al voltant del 30% ja es considera que és una opinió significativa important.
I si s'ho dividim per districtes, fixeu que clar, districtes que pateixen molt la situació turística com Ciutat Vella estan a la punta amb un 61%, mentre que districtes com Sants estarien posar la mitjana, aquest 41 una miqueta per sota de la mitjana, i el districte és una mica més baix. Aquesta és la pregunta que refereix si Barcelona, si la ciutat ha creat el municipi. Però la mateixa pregunta, quan els preguntem si el ciutadà de Barcelona creu que en el seu barri en concret hi ha massa hotels, hi ha massa mitjans turístics, comerç, residència, etc., fixeu-vos que l'opinió es polaritza molt més. Districtes com Ciutat Vella se'n van un 54%, de gent que considera que hi ha masses. Districtes on no hi ha oferta, òbviament, estan en un 0%, és el cas de Sant Andreu o Nou Barris, i el districte de Sant Montjuïc continuï estant just una mica per sota de la mitjana. A mitjana de 15 estaríem un 14. Per tant, el cas de l'Institut de Sant Andreu, les enquestes diuen que un 14% considera que està al límit d'oferta de llotjament. Aquestes dades, sobretot, interessa exposar-les no tant pels números en si, sinó perquè veiem la diversitat, la distribució tan heterogènia que hi ha a la ciutat de Barcelona de districtes que tenen molta regió turística, i això reflexa tant amb les dades concretes com amb la pròpia opinió i percepció de la ciutadania. Una altra pregunta que de fet quan diem si la ciutadania de Barcelona pensa que el futur passa per debatre col·lectivament quin és el futur del turisme, fixeu-vos que tres quartes parts, a partir d'un 75% de persones, estan d'acord i molt d'acord que cal fer debat. Sí, poso aquesta pregunta per veure l'important que és fer aquesta informació i fer aquest debat com el que tenim avui aquí en el Consell de Barri dels Catalans. Si parlem una mica, deixem analitzar dades concretes del districte de Sant Montjuïc i per referència al de la resta de francs, aquesta seria la mateixa gràfica d'allotjament, abans la pista dividida per districtes, i aquí tindríem l'oferta d'allotjament que hi ha al districte de Sant Montjuïc dividit per barris. I per tant, fixeu-vos que bona part de l'oferta està en el barri del Poble Sec, el Poble Sec aquí evidentment inclou també el que seria la cera muntanya del Paravel, i per tant té una oferta hotelera molt important, i també té la franja vermella, té una oferta d'habitatges turístics legals molt important. Fixeu-vos que en segon lloc estaria el barri d'Hostafrancs, el barri d'aquest Consell de Barri, amb pràcticament 3.000 places, però bàsicament totes hoteleres. Aquí penseu en els grans hotels que tenen al voltant de plaça Espanya, bàsicament i de Gran Via. I un mínim de quantitat d'habitatges turístics. El següent barri seria el barri de Sants, que té menys places hoteleres que Hostafrancs, però en canvi té més habitatges turístics i més albergs i hostals. I fixeu-vos que altres barris, al Font de la Banya sí que hi ha alguna oferta hotelera, molt a la Gran Via, a la banda de la Gran Via, i fixeu-vos que als altres barris l'oferta turística amb allotjament és inexistent. Aquest seria un mapa del districte on en aquests punts això és un intent de posar punts d'atenció turística que hi ha a la ciutat, i fixeu-vos que d'alguna manera Sants, el districte de Sants Montjuïc, si podem caracteritzar alguna cosa, té tot el que sigui a l'est de la fira, com a tema important, tant des del punt de vista cultural, però també de turisme negocis o de propis fonts, té una muntanya de Montjuïc, òbviament, amb una oferta de natura, cultural i logística molt important. Té un tema també important des del punt de vista turístic, que és l'estació de Sants, que és una porta d'entrada i sortida, penseu que acaba l'AVE, que és un flux de creixent de turisme en la ciutat. I per l'altre cantó teniu punts que d'alguna manera són punts d'interès de barri amb una proximitat al voltant que seria pel nord del Camp Nou com a gran atractor turístic i tot el baixar per Ciutat Vella on treballeu per la part més sud. Quines són les accions que comentava en Domingo Alonso que està fent des de l'Ajuntament? Des de l'Ajuntament, evidentment, hi ha una preocupació pel fenomen turístic i, de fet, en el Consell Plenari del 20 de juliol, això és 20 de juliol, fixeu-vos que és les poques setmanes d'haver substituït l'actual govern municipal, hi ha un Consell Municipal Extraordinari que va aprovar una mesura de govern amb el títol d'impuls del procés participatiu sobre el model turístic. Quines mesures contemplava això? Una primera mesura que es va fer en aquelles dates, el mes de juliol, que va ser una suspensió de concessió de llicències de tot tipus de llotjament turístic. És a dir, des d'aquella data va fer una parada i per tant no es van concedir més llicències
aquesta suspensió encara està vigent, per dir-ho, la moratòria, mentre es feia el segon element, que és un pla de regulació de planificació turística, el que es diu el FEUBAR, que després us explicaré en què afecta el barri doncs, de Francs, perquè tot just fa unes setmanes s'ha aprovat inicialment. A la vegada, per fer d'alguna manera possible aquest impuls de turisme participatiu, s'ha creat un Consell de Turisme Ciutat, que després també m'hi referiré. Hi ha la voluntat d'actualitzar el pla estratègic i posar en marxa un nou pla estratègic. I per altra banda, hi ha temes també de caràcter fiscal, com és la destinació de l'impost d'estades turístiques, que ho diria una taxa turística, o fins i tot buscar altres mesures de financeres. I per altra banda, un element també és importantíssim, que és una cosa és el PUAT, és el pla de regulació, de veure on es poden autoritzar o no autoritzar, però en la mesura que hi ha una oferta il·legal, sobretot d'habitatges turístics, cal continuar amb totes aquelles mesures per fer front als allotjaments turístics il·legals. Ja sigui amb inspeccions directes, que és complexa per la pròpia necessitat d'aprovar el fet que significa la suspensió de l'activitat, però sapigueu que com bona part de l'oferta il·legal el que fa és que s'està publicitant a través d'operadores d'internet. El que està fent l'Ajuntament és fer un seguiment metòdic de les operadores d'internet i ha posat en marxa algunes multes als grans operadors, multes per fer publicitat il·legal, ja sigui en Vivi o com Huawei o etcètera, que és la línia que s'està treballant. En aquest moment, que sobre nosaltres heu participat en debats del PAM, el propi PAM planteja com a futur la visió d'un turisme sostenible i de fet té continuïtat, les propostes municipals que surten amb el PAM i que estan en objecte de debat, de fet fixeu-vos que els objectius són garantir el lideratge públic de la ciutat, sigui que la ciutat sigui lideri el tema turístic, la governança del turisme, una política turística amb participació de tots els sectors i potenciar un concepte de turisme positiu per a tota la ciutat. I quines són les mesures? Doncs les que ja es van d'alguna manera apuntar-la en el mes de juliol. El PUAT, el pla estratègic, el Consell de Turisme, un observatori de turisme per tenir informació del que està passant. De fet, el que estic fent avui és posar una mica quina és l'activitat bé en aquesta direcció i compartir una mica el coneixement. I temes de fiscalitat i de taxa turística per veure com som capaços de compensar els efectes del turisme a la ciutat. El PUAT són aquest acrònim, aquestes inicials de Pla Especial Urbanístic d'Allotjament Turístic. Això és el resultat de la moratòria es va fer per aquest lloc, que estigui tot aturat, mentre tècnicament i amb diverses taules de participació amb ciutadania i amb entitats, l'Ajuntament ha aprovat fa poques setmanes un document en fase inicial. És a dir, el que ara us ensenyaré, que de fet és aquest mapa, aquest és el document resultat d'aquests treballs que s'han fet durant aquests mesos. Aquesta és l'aprovació inicial del pla d'allotjament turístic, que ara no us expliqué què vol dir ara. Que en aquest moment sapigueu que està informació pública, es pot descarregar a la xarxa, durant 3 mesos, que és un període molt ampli, està previst que es puguin fer sessions de participació i que es puguin veure delegacions, de tal manera que vagi a l'aprovació definitiva, si tot va bé abans d'estiu. Quins són els objectius inspiradors d'aquest pla especial, i en els quals reflexo una mica les propostes? El primer objectiu i el principi inspirador és que es considera que la ciutat ha de ser bàsicament una ciutat per viure, que ha sigut una ciutat que tingui uns usos equilibrats, per tant que sigui de mixtura d'usos, que es preservi la qualitat de l'espai públic com un dret social i que a la vegada que es tingui en compte que la ciutat té una forma, una morfologia urbanística diferent en cada un dels seus barris. Per fer això, el que s'ha fet és que aquest PUAT defineix uns criteris que són generals per tota la ciutat i que són independents de la tipologia d'allotjament. És a dir, el pla aquest afecta a hotels, afecta també a hogars de joventut, afecta a residències sempre i quan siguin d'ús turístic, d'estudiants, i afecta també als apartaments i als habitatges turístics. I per tant, allò quins són els criteris comuns? Doncs cal preservar l'habitatge davant de tot. I per tant, no pot haver-hi cap nou tipus d'allotjament turístic que substitueixi habitatge. Per tant, no s'exigirà qualsevol tipus de nou, en el cas, en les zones que es pot haver-hi nou, que no sigui a canvi d'habitatge preexistent. Sempre ha d'estar en un edifici exclusiu, per tant, no pot estar compartint edificis residencials. No pot haver-hi cap allotjament turístic amb
amb amplades mínimes de 8 metres de carrers. Això té tot, té explicacions des del punt de vista funcional, i que en el cas d'habitatge d'ús turístic el criteri és que ja en tenim prous, tenim al voltant d'uns 10.000 censats, i per tant que es planteja un creixement cert. En tota la ciutat no es pot créixer més allotjaments turístics. Per fer això, què fa? El que fa després de diversos estudis en la qual es té en compte quina és la distribució d'allotjament, la morfologia, les variables de densitats entre població resident i població quadrada, etc. El que ha fet és distribuir la ciutat en aquestes zones que hi ha diversos colors, que ara us explico. Hi ha aquesta zona, que de fet això seria la zona vermella, per dir-ho manera, la zona 1, que aquesta seria la que agafaria tot Ciutat Vella, agafaria el barri de Poble Sec, pel que afecta el districte, agafaria la part central de l'Eixample i el barri de Gràcia. Aquesta és la zona que es diu de decreixement, és a dir, aquí no s'autoritza que hi hagi cap tipus d'allotjament més, i al contrari, a la mesura que hi hagués el tancament d'algun allotjament, es decreixeria, no s'autoritza que hi hagués de nou. Allò és el que es diu un decreixement natural. Difícil, però aquest seria una mica el criteri. Per l'altre cantó ja tindríem la zona 2, que és aquesta groga, i aquesta zona 2 és la que agafa precisament el que seria, si no ho dic malament, el barri d'Hostafrancs. No, perdoneu, aquí ja ho diré, és que canvia molt, em fas unes ratlles, has de situar aquí a Plaça Espanya, no? La zona groga, la zona àmbar, per dir-ho en clau semafònica, la zona vermella, que no es pot créixer, al contrari, que cal deixar-la, la zona àmbar seria, que és on està el barri d'Hostafrancs, seria aquella zona que es considera, de fet ara ho veurem, es considera que no es pot, s'ha de mantenir el nombre que hi ha, per tant, només pot haver-hi un creixement si hi hagués una baixa. No s'emeten ampliacions dels existents d'hotels o d'allotjaments diversos. Només quan es dona de baixa un establiment es pot substituir per un altre amb el mateix nombre de places. I a la vegada hi ha uns criteris de densitat, és a dir, hi ha unes distàncies mínimes. En el cas hipotètic que hi hagi una baixa, i per tant si hi ha una baixa es pot haver-hi unes places aforables, el nou equipament hauria d'estar en distàncies mínimes com a tal. Fixeu-vos que seria la zona aquesta groga, que agafa bona part d'Hostafrancs i bona part del barri de Sants. I en la zona verda, que seria aquesta altra, que agafa tota la zona que ja hem vist abans, que pràcticament l'oferta és inexistent, per tant, el barri Sant Andreu, Horta, part de Sarrià, i en el cas d'algun tros d'aquest del districte, d'aquí de Sants, seria zona en la qual es preveu un creixement molt limitat, amb un nombre de places molt limitada i amb unes condicions que hem vist abans, de distàncies mínimes, de que no pot substituir temes residencials, i totes les condicions prèvies són d'aplicació en aquesta zona. Existeixen aquestes zones blaves, que és la quarta zona, que això són zones de tractament especial, perquè són zones en la qual hi ha un creixement específic, com és tot el que seria la nova estació de la Sagrera, el que seria la zona de la Vitesa Nova, o en el cas del districte de Sants-Montjuïc, el que seria la Marina del Prat Vermell, que aquí hi ha un càlcul determinat de màxim de places molt limitat. Penseu que aquest creixement total em sembla que està al voltant de màxim 12.000 places amb tots aquests condicionants possibles. I a la vegada hi ha aquestes zones groc, en aquestes zones limitades en groc, veieu que hi ha uns punts en groc aquí. Aquestes són zones on aquest aquí. Són zones que per morfologia són de casc antic i per tant encara hi ha unes condicions afegides encara més limitatives. Són els casos antics de Sant, els Cors, Sarrià, són els casos antics dels nuclis de municipis agregats, i aquí, per exemple, el límit seria màxim 100 places, amb una distància mínima, amb un establiment que no pot tenir un 60% de superfície d'habitacions, que no pot tenir l'ocupació física de parcel·les, per una càrrega d'un parcel·lari. Per tant, serien condicions afegides en el supòsit que estem en zona 2 i, per tant, no pot haver-hi un creixement si no hi ha una baixa. Per tant, aquesta lleva una estabilització de nombre de places. I aquestes serien les dades més generals del que ho vaig, si de cas després qualsevol pregunta les podem anar veient. Per acabar, i de les altres línies, i molt per sobre, hem endegat un pla estratègic amb visió 25. Allò realment el que cal és veure
col·lectivament fer un procés perquè la ciutat tingui cap a quin turisme vol, aquest és el pla estratègic. Per què cal fer un pla estratègic? Perquè, com veieu, tenim un augment continuat de visitants, que cal preveure quin és una mica el futur. Tenim cada vegada l'activitat turística s'amplia a més barris, a més indrets i a més amb una certa voluntat d'extensió en l'àmbit metropolità. Estem al districte de Sants, a Barcelona no es poden fer hotels, però en canvi ja veieu el país d'Hospitalet, hi ha un creixement molt important que d'alguna manera també afectarà. I per tant la ciutat s'ha d'entendre en una dimensió general. I cada vegada hem d'optar per un turisme responsable i per un turisme que hi hagi una governança a participació dels ciutadans. Aquest pla estratègic que de fet hem començat amb aquests primers de la COPA, la voluntat és fer-ho al llarg d'aquest any. Hi haurà una primera fase de diagnosi que volem acabar abans de l'estiu i una segona fase de propostes molt concretes que serà cap a final d'any. I l'altre element que té, i l'altre element que també posem en marxa seria, com hem dit abans, la posta en marxa d'un Consell de Turisme. Aquest Consell de Turisme ja es va decidir el mes de gener per part del Consell de Planificació Municipal de Creació, ja s'han aprovat definitivament el reglament de funcionament i en aquests moments, com per ser membre del Consell són entitats inscrites en el registre, es va també fer el registre perquè s'hi apuntessin entitats i actualment estem en un procés de les entitats del registre de ciutadà es poden, com el que he fet avui, declarar electables, no seria allò, candidates per ser un procés electoral posterior. Per tant, pensem que el mes d'abril ja el tindrà d'estar constituït. Aquest Consell de Turisme com a òrgan de ciutat és per donar-li assessorar al govern municipal, proposar mesures, elaborar estudis, documents, sigui una mica l'òrgan d'acompanyament del govern municipal en aquest tema, i la participació per un cantó hi haurà la participació municipal amb l'alcaldessa o la presidenta, representació de les diverses tipologies, per tant, tant el sector empresarial però també el sector ciutadà i el sector sindical, amb representació dels diversos grups polítics en representació municipal i un seguit de persones representant d'entitats o associacions que veiem una tipologia molt diversa, tant de sector ciutadà i veïnal com de sector turístic empresarial, del comerç, de la restauració, del control esportiu, dels sindicats, dels candidats ambientals, d'entitats i grups socials i també un representant per districte que en el seu moment caldrà allò que el procés perquè hi hagi una representació. I fins aquí una mica les coses que us volia transmetre i ara sí que... Bé, ara aprofitant que està la meva senyora aquí i podem fer-li qualsevol pregunta que se'ns acudeixi i també podem obrir una mica debat entre nosaltres sobre aquest tema, si us sembla bé. Agafem. Si voleu us ensenyo la foto, al carrer Gavà hi ha algú d'una immobiliària que ven dos viviendas turístiques, promoción en venta, bus aeropuerto, centros, servicios y comunicaciones. Això és legal? És que el lletrero és brutalment gran, eh? Vull dir, sembla que l'estiguin arreglant, no sembla, vull dir, està mitja. I com que no ho havia vist mai fins ara, vaig fer una foto, si ho voleu veure. Jo no sé si això és d'abans de la moratòria o què, però ho pots trobar com al·lucinant, no ho havia vist mai. Sí, fem diverses preguntes. Volia preguntar, com és que en les zones que d'alguna manera no hi ha aquesta pressió, com pot ser nou barris, on fa falta dinamització econòmica, d'alguna manera, em sembla que les restriccions que es preveuen em semblen correctes, especialment quan hi ha més pressió turística, però en aquelles zones on, a més, que sàpiga, segurament no hi ha pressió turística, però tampoc la necessitat d'activitat econòmica, perquè hi ha problemes de renda familiar disponible baixa, d'activitat econòmica, potser no la tenen. I allà potser no caldria que el turisme, que és una activitat relativament fàcil de situar, doncs si fem moratoris a la ciutat i fem que la demanda
se situï en llocs on probablement sí que pot generar un retorn econòmic, però veig que més o menys tracteu per igual Cervià que Nou Barris, però potser a Nou Barris sí que faria falta que la pressió de la moratòria s'encaminés. Bueno, aquest és un tema. I l'altre és que parleu de la ciutat que volem, de les restriccions en funció de la ciutat, com a ciutadans que volem, això està bé, potser encara no ha elaborat bé el pla estratègic, però el que hem trobat a faltar almenys en l'explicació és quin turisme volem i per què volem el turisme. Segurament encara esteu en la fase que està de plan i celebrar el brainstorming per definir un pla estratègic, però això a mi també és la clau de volta, no? Allò que no volem està molt bé, però m'agradaria dir a llarg termini volem el turisme perquè ens aporti això i per construir la ciutat amb aquesta relació amb el turisme i el vinc com a món en base a això. Això ho he trobat. Alguna pregunta més? En el cas de que una comunitat de propietaris hagin fet uns estatuts legalment constituïts davant de notari, passats per registre, en el qual diuen que no volen que en el futur, si hi ha una venda de pisos per part d'algun propietari, s'hi posi un pis turístic. Fins a quin punt aquesta comunitat té força legal davant d'un o dos o tres propietaris que en el futur decideixin posar-hi pisos turístics d'habitar-hi? Hola, bona tarda. I em sembla que amb el tema del turisme és un tema complex. Tothom estem d'acord amb el tema de lo positiu que representa tindre tant de turisme, la importància que té a nivell de ciutat, però també hi ha tota una sèrie d'impacte negatiu que hi ha amb els veïns. Aleshores, el que sí voldríem preguntar, quantes inspeccions es fan, perquè clar, aquí s'està parlant dels pisos turístics legals que tenim a Hostafrancs. Hi ha algunes dades, per exemple, de pisos turístics il·legals que tenim a Hostafrancs, que hi ha comunitats de propietaris, i després a Hostafrancs tenim edificis, que són pisos turístics, que això està legalitzats, però quan hi ha tota una sèrie de molèsties, com s'actua des del districte? Perquè clar, si estem parlant que no la ciutat vella és evident que hi ha tota una sèrie d'inspeccions, a Hostafrancs existeixen aquesta sèrie d'inspeccions. I després un altre tema, el tema de turisme, Hostafrancs dèiem que estàvem a la part baixa, bueno, a la tercera o quarta dels barris que més turisme té. Clar, estem parlant d'una població, si no recordo malament, de 17.000 habitants que tenim Hostafrancs. Sort que en vinguin més d'un 15%, l'impacte és bastant gran. Si a més el tema de l'estació de Sants, aporta molt de turisme que potser no per nota, però sí que crea un cert impacte dins del territori. Més que res era saber què es pensa fer des del districte i des de l'Ajuntament. I després hi ha un altre tema, hi ha el tema del col·lectiu que està organitzat, que són de col·lectiu Anfitrions, que són persones que lloguen el seu domicili per arribar, moltes d'elles diuen, per arribar a final de mes, per pagar hipoteca, perquè no hi ha altres ingressos. Com es pensa tractar aquest tema? És que el turisme és el que hi ha, perquè el turisme s'ha democratitzat, avui dia és molt fàcil viatjar i a tots ens agrada viatjar i a tots ens agrada anar a altres llocs. El turisme a Barcelona no deixarà de vindre, perquè Barcelona és una ciutat d'èxit, veu que els executius volen vindre aquí, el turisme vol vindre aquí, cada vegada veu que això va creixent més. Per tant, si nosaltres
ens tanquem i Barcelona es tanca, doncs el que són totes les altres poblacions limítrofes podran creixer i l'impacte del turisme serà el mateix. Jo crec que el que es té que fer és mirar quin turisme volem, vull dir, mirar de reduir els impactes negatius i mirar de donar suport amb els impactes positius, perquè també els té. Jo crec que el turisme tenim que basar la base en un turisme responsable, tenim que mirar d'esponjar amb els barris que tinguin possibilitat de tindre'ls. Jo també volia fer-te una pregunta, Xavier, i és que quan parleu de zones turístiques, amb Mostafrancs i Sants, jo veig que no hi és a la muntanya, amb el plano de l'Ajuntament que hi ha que posa zones turístiques, no hi és a la muntanya, sí que és després te l'ensenya, no? I jo crec que es tindria que mirar que, de totes maneres, quan el turisme ve en un barri, doncs, el benefici d'aquest turisme, bé sigui la tassa turística, bé sigui mirada, tenen que repercutir sobre el barri. I tindríem mirada que aquest turisme fos un turista respectuós, mirar de crear unes categoritzacions que fossin de cara als restauradors, que aquestes persones que complissin amb les directrius, que entre tots miressin de tindre, se li donés una categorització que reflectís que era un operador responsable, però també crear un carnet o crear un d'allò de turista responsable que verdaderament conegui el barri i que conegui el barri, que s'impliqui en les festes que es fan al barri i que aquest turista el tenim que tractar com un ciutadà d'estar de més. Jo crec que la reflexió en podem parlar molt i pel que deia el Jordi, jo crec que sí que és veritat, el Jordi Pazell, que es té que ser rigorós perquè el que es té que donar és un turisme de qualitat, es té que vigilar, però jo també penso que el Bread and Breakfast, que es fa en moltes ciutats i que hi ha moltes persones aquí, que són persones que tenen un pis gran i que aquesta persona té una necessitat, potser si aquesta persona pogués llogar una habitació reglamentada i que aquesta persona pogués obtindre un benefici, també seria bo. De totes maneres, la gent ens queixem molt, però jo crec que si aquests turistes que venen aquí, pel registre únic del carnet d'identitat, després els poguessin tindre registrats, aquestes persones, el benefici que fan amb un allotjament turístic té que repercutir en la comunitat de propietaris. Veureu com tampoc hi ha tantes negatives. Aquest turista que fa una despesa i que crea unes molèsties en aquesta comunitat té que ser receptora també d'una part d'aquests impostos que es paguen i d'aquests diners que es paguen amb aquests allotjaments. Jo crec que és un debat que hem d'anar movent-lo i que hem d'anar parlant més, però és que és molt ampli, és amplíssim i és molt transversal. Moltes gràcies. Gràcies. Tenim alguna qüestió més? Podem estar tot el dia parlant de turisme, eh? Jo he explicat bàsicament el tema del teu guat i les prioritats que hi ha en turisme, acceptar una mica el tema d'avui, però intentaré respondre o comentar algun d'aquests temes. La primera pregunta respecte a la venda de pisos turístics. No? Evidentment estem començant a veure un fenomen, que és quan s'exerceix una regulació el que fa és que tanca el mercat, gràcies a que mereixes els que ho tenen. No se sent. Ara, perdoneu. Passa-li aquest. Se sent millor bé. El que ha plantejat amb el tema de la venda de pisos turístics, això reflexa una realitat econòmica, que és que quan tu limites una cosa que no pot créixer, que és el que està fent l'Ajuntament amb el tema de l'habitatge turístic, el que fa és que els que tenen el permís anterior, la seva activitat val més diners. Això, per exemple, els hotelers ho estan veient, és a dir, els hotelers, evidentment, que hem vist que venien moltes cadenes internacionals, els que ja ho tenen aquí, doncs diuen, escolta, el que vingui li costarà molt més, ja heu vist el complex que és abans, no? Per tant, la seva propietat s'enriquit, no? En el cas dels pisos turístics, evidentment, això també passa, i això vol dir aquest fenomen, i a més, doneu l'adreça que em passi la foto, perquè ja després... Però, d'alguna manera, és lícit que es vengui un pis, perquè és una propietat individual que té una persona. El que passa que jo recomanaria que ningú ho comprés, perquè es pot portar un xasco. Perquè en el cas de l'habitatge d'ús turístic, és l'única activitat econòmica que per la llei estableix que només la pot exercir un propietari. Què vol dir això? Que actualment l'Ajuntament interpreta jurídicament que el propietari és el que té la llicència, o en aquest cas no és una llicència, és una seguretat com a tal.
Per tant, si hi ha un canvi d'aquesta propietat, l'Ajuntament actualment està interpretant que decau la llicència. També és veritat que hi ha qui això ho recorre als tribunals, però avui per avui és un tema que jo no aconsellaria perquè al principi l'Ajuntament no li donarà el canvi de titularitat. A diferència de qualsevol altre establiment que hi ha un traspàs i que per tant hi ha un canvi de titularitat. En el cas d'habitatge d'ús turístic, pel fet que la llei defineix que només l'exerceix el propietari de l'immoble, perquè és un habitatge residencial, al principi l'Ajuntament jurídicament això no està acceptant. Respecte al tema de les zones que comentàveu, no? Aquí hi ha dues coses. Comentàveu, en el cas de districtes on hi ha poca activitat, com és el cas de Nou Barris o Sant Andreu, al principi és zona verda, per tant, sí que pot haver-hi activitat de caràcter d'albert, d'hotel, d'aquest tipus de coses. Perquè estava mirant les notes, en el cas de Nou Barris el pla preveu que pot créixer amb unes 1.050 places. 1.050 places, estem parlant de 10 hotels, de 100 places, d'una dimensió mitjana, per tant, vol dir un nombre prou important. Per tant, sí que hi ha creixement en aquestes zones. A canvi, no hi ha creixement aquí a Hostafrancs, en aquest, no, per Hostafrancs s'hauria d'equilibrar la balança. Sí que, i suposo que la pregunta anava en aquest sentit, sí que hi ha una restricció global a tota la ciutat per l'habitatge d'ús turístic. I això és per un criteri conceptual i polític de que, en la mesura que l'habitatge d'ús turístic el que fa és que s'utilitza un habitatge residencial, que passa de ser on hi viuen residents, ciutadans, a passar a un ús turístic, per criteris considera que n'hi ha prou i un moment on hi ha dificultats per accedir a l'habitatge. Avui els diaris sortien, segons que era el periòdic, un reportatge important sobre com han apujat els lloguers i l'edifici que es trobava en les condicions. Doncs s'ha decidit, en aquesta aprovació inicial, de que en el conjunt de la ciutat no es pot créixer habitatge d'ús turístic. És el criteri que ja està passant. El tema de quin turisme volem, això donaria per tot una sessió. Evidentment, què volem? Un turisme que d'alguna manera beneficia la ciutat. I quan diem beneficia la ciutat, volem dir que millori la qualitat de vida dels seus ciutadans, tant des del punt de vista de que genera activitat econòmica i riquesa, ocupació, però ocupació que sigui de qualitat, que sigui amb un salari digne, que no sigui precària, per tant, també en condicions, i a la vegada que sigui també una riquesa d'intercanvi cultural. Vull dir que no associaria amb el tema del turisme de qualitat, amb el turisme d'alt poder adquisitiu, sinó aquell turisme que té unes condicions i sobretot amb un concepte que alguns dels que han intervingut o han utilitzat, que és aquest del turisme responsable, o d'alguna manera que la persona que ve es comporti com ens comportem nosaltres, com a ciutadans, com un ciutadà més, que mentre que nosaltres estem vivint durant tot l'any, aquests hi viuen durant, són ciutadans temporals. I definit què és un turista responsable, aquell que d'alguna manera, quan va a un lloc que el visita, s'aplica als criteris que en diem de sostenibilitat turística, que vol dir que ets respectuós amb els temes ambientals, en genèric, i per tant que et comportes ambientalment en tema d'energia, residus, aigües, consums, contaminació, etc., com fa la ciutadania, però també que és sostenible a nivell econòmic, per tant que utilitza oferta legal, que paga sous dignes, que genera activitat econòmica, que fa un ús del que seria el comerç de proximitat, que fa un ús del que seria la restauració de quilòmetre zero, i tots aquests conceptes associats al que seria una economia de caràcter solidari i que també té en compte els elements també culturals i socials. Per tant, seria aquest tipus de turisme el que diria que hauríem d'apostar i que tots hi estaríem d'acord. Respecte al tema de les comunitats, la llei evidentment defineix que aquelles comunitats que en els seus estatuts hagin incorporat la clàusula que no volen que hi hagi habitatge turístic, tema que si ho han fet els felicito perquè és complexa, perquè vol dir una assemblea, vol dir una majoria qualificada i vol dir registrar-ho davant del registre, etc. Vull dir que estigui en els estatuts, vull dir que els estatuts és una salvaguarda, per tant vol dir que en aquest sentit sempre ve al·legant això que l'Ajuntament ni cap jutge donarà una autorització ni cap llicència perquè això es pugui exercir. El segon element que era l'impacte negatiu pels veïns que té sobretot l'allotjament il·legal. Quan parlem d'allotjament il·legal, aquí també hauríem de diferenciar, perquè també ens han sortit les intervencions. En aquests moments, el que seria l'habitació compartida en un pis, és a dir, el que diuen bé també, però no necessàriament ara anem a esmorzar, sinó el concepte de rellogat que dèiem allò abans, és a dir, que tu vius a casa teva i una de les teves habitacions la destines a un ús turístic,
és una tipologia d'allotjament que en aquest país, a Catalunya, no és legal, perquè la llei de turisme ho recull. I per tant la Generalitat considera que aquest tema és il·legal i per tant ha multat alguns operadors que fan aquesta oferta. Actualment hi ha un nou decret de la Generalitat que es va presentar provisionalment, en el qual es planteja la creació d'aquesta figura, com passa a altres països de tot el món, però el que fa és que passa la pilota als ajuntaments respectius perquè l'Ajuntament, si ho creu oportú, ho autoritzi en el seu territori a través d'una ordenança. Per tant, en aquest tema, el màxim que puc dir aquest decret està en mans de la Generalitat, si s'aprova o no s'aprova, i en quins termes, perquè estem parlant d'un decret que va fer l'anterior govern, que porta molts mesos que està sobre la taula. En el cas de que això s'aprovi i es mantingui aquest articulat, és a dir, l'autorització del concepte de, que en diuen allò d'habitació en habitatge compartit, l'Ajuntament caldrà plantejar quin és el seu criteri al voltant d'això i recollir una ordenança municipal la seva autorització amb una o altra regulació. Respecte al tema de l'allotjament il·legal d'habitatge d'ús turístic, per tant, el que seria tot el pis sencer, evidentment aquestes són les prioritats de l'Ajuntament a l'hora d'anar contra aquest tipus d'allotjament. Hi ha diversos dispositius en marxa, per exemple, tenim un call center, un centre permanentment 24 hores que només atén aquest tipus de trucades. Perquè aquí el que els haig de dir que el que és difícil és el poder tenir prou proves com perquè davant d'un jutge l'Ajuntament pugui presentar aquesta activitat. I aquí això els puc assegurar que els companys nostres de les inspeccions dels diversos districtes i de l'equip central d'inspecció tenen uns protocols molt establerts per davant d'aquesta activitat. Per tant, si vostès en saben d'alguna, el que sí els plantejo és que ho posin en coneixement dels serveis del districte per acudir amb tot això, i per això tenim precisament aquest centre de recepció de trucades durant les 24 hores connectat amb Guàrdia Urbana. Perquè és difícil, però la pròpia definició del que és un habitatge turístic. Un habitatge turístic és aquell habitatge residencial que té un ús turístic més d'una vegada a l'any, més de 30 dies anuals. Per tant, vol dir que has de provar legalment que com a mínim dues vegades ha tingut un ús turístic i que ha estat superior a aquests dies, etcètera, etcètera. Vull dir que té les seves complexitats. Per això els deia que el que està fent l'Ajuntament complementàriament a la inspecció que es fa, evidentment, i que s'ha fet d'una forma intensiva en algunes zones de la ciutat, és buscar aquesta línia d'anar molt contra les operadores, que són aquestes grans companyies que treballen d'internet, que d'alguna manera se'ls demana que compleixin el marc de la veritat, és a dir, que està bé que intervenint en aquest camp, però sempre i quan l'oferta que presenten sigui l'oferta legal i garanteixin que no mena. I això és un debat internacional complex, però per això hi han generat des de l'Ajuntament diversos expedients de multa, amb sancions de 30.000 euros, que anirem fent contínuament amb aquestes operadores per, com a mínim, per anar acotant tot això. Jo diria, evidentment, aquí a l'Isle de Sant Montjuïc, la muntanya que per si sola és un destí turístic com a tal, amb el Museu Nacional, el Museu Miró, el Poble Espanyol, etc. Igual com el Camp de l'Arts, el destí. Perquè segurament hi ha un mapa també que hem fet de la pròpia muntanya, i també ja sabíeu que en el cas de la muntanya hi ha els companys de BCM que fan una gestió també determinada i que estan produint també molts espais. Precisament per donar una imatge de diversitat de la ciutat, per això realment hem volgut posar molt de relleu que Barcelona no és només dels quatre icones turístiques conegudes, sinó que té una realitat, sobretot en els barris, molt important, que té una dinàmica urbana, vivencial i comercial molt important, i per això ara focalitzem allò en coses que no són tan les tan conegudes, perquè pensem que les tan conegudes ja tenen els seus propis canals. I respecte al turisme responsable que comentava, comparteixo absolutament el concepte. Com reverteix el tema de la taxa turística fins ara? A partir d'ara, què és el que penseu fer amb la taxa o explorant noves? La que popularment s'anomena taxa turística, que de fet és l'impost d'estades sobre els temes turístics,
És una, un impost que va crear la Generalitat de Catalunya a partir del Parlament el 2011 i que des llavors es recapta tota la, a tot el país. Del conjunt del que es recapta, un 30% de la recaptació va al municipi. I en el cas concret de Barcelona, com a Barcelona, el tipus impositiu és, en algun cas, en el cas dels hotels de luxe, és un mig euro més, el que recull Barcelona és aproximadament el 34% de la recaptació. Per tant, l'altre 60 i pico va directament a la Generalitat. Aquesta és una taxa que té, un impost que té per llei, que el Parlament de Catalunya té un caràcter finalista. És a dir, que no el pots utilitzar per qualsevol cosa, sinó que per llei només es pot utilitzar per promoció turística. Amb la qual cosa, per a persones és una contradicció, perquè el que volem és d'alguna manera allò, gestionar el turisme i per tant, d'alguna manera, no traure contínuament més turisme com a tal. Però això és el que marca la llei del Parlament de Catalunya, tal com es va plantejar el 2011. Per què dic això? Perquè l'Ajuntament de Barcelona, a través de les diverses comissions municipals i a través del plenari, hi ha hagut majories qualificades del govern municipal, de diversos grups municipals, que han demanat que el 100% de la taxa passi a l'Ajuntament per un cantó i per l'altre cantó que no es limiti a l'ús de la taxa turística a temes de promoció, sinó que sigui el propi Ajuntament qui pugui d'alguna manera decidir quin és l'ús més adequat. I un ús que d'alguna manera es planteja és el que diríem l'efecte de compensació. És a dir, si el turisme genera uns efectes, d'alguna manera tu puguis compensar aquest barri o aquesta zona amb aquests efectes. Gràcies a aquest debat es va aconseguir a l'anterior govern, a l'anterior conseller, un conveni en el qual ens ha otorgat un extra de 2 milions d'euros precisament per temes de compensació que acabem de rebre, que s'afegeixen al que s'ha rebut fins ara. El que rep l'Ajuntament de Barcelona per complir la llei, el que està fent és el 50% ho està transferint al Consorci de Turisme de Barcelona, que és aquest consorci públic-privat encarregat de la promoció, i l'altre 50% ho està fent amb activitat pròpia de l'Ajuntament, però molt pensat en temes molt de promoció, de temes molt singulars, allò de treball de barris, temes també de regulació, temes de control, etc. Una cosa molt diversificada. I darrerament amb els temes també que comencem de compensació. Hi ha més paraules o més... Algú vol presentar algun debat respecte a aquest tema? El tema de la moratòria, quant de temps es preveu? Les moratòries són elements cautelars mentre es fa el pla. Per tant, hi havia la moratòria un any i el que es va fer fa poc es va prorrogar per un segon any que és possible. Això és simplement per guardar-ho a les espatlles, mentre hi ha el pla especial. Aquest pla especial s'ha aprovat de forma inicial, està en informació pública un període de 3 mesos en la mesura que hi hagi majoria, les esmenes, les al·legacions, cal estimar-les, cal veure com s'incorporen en el nou redactat i en la mesura que hi hagi una majoria govern que l'aprovi, passaria a ser pla definitiu i automàticament la moratòria desapareix. Jo amb això també fer un aclariment de dir que el govern en el seu moment quan arriba, diguéssim, quan el partit arriba al govern, diguéssim, el que intenta fer és parar per un moment i intentar fer una foto del que hi ha i començar a treballar per un nou model. O sigui, evidentment això és un pla especial urbanístic, no? Que no fa res més que regular urbanísticament el territori, però evidentment d'aquest pla no en surt un model de turisme. O sigui, el model de turisme l'haurem de treballar des de d'altres perspectives i bueno, i afecta tantes qüestions com quantes, no sé, companyies aèries de low cost, per exemple, aterren a l'aeroport del Prat, no? Perquè, bueno, companyies de low cost potser porten un turisme determinat, però vaja, aquí és difícil de poder-hi entrar i incidir. En tot cas, el que sí que veiem clar és que hi havia un perill, diguéssim, de col·lapse, no? del turisme a Barcelona. Em sembla que això tothom, sobretot les zones més, que reben més pressió, com pot ser Ciutat Vella o zones de l'Eixample, on superen el 50% d'habitants, diguéssim, la barrera del 50% d'habitants
o turistes està ja gairebé, diguéssim, es perd, no? I comença a haver llocs on hi ha més turistes que habitants. Això ens portava a una situació que és insostenible i que, per tant, l'única manera que teníem com a primera acció era fer aquesta moratòria i aquest pla urbanístic. Jo crec que la moratòria, diguéssim, no és que estigui en contra del turisme, justament jo crec que intenta protegir justament el turisme i no destruir aquest valor que crec que com a, diguéssim, sector econòmic sabem que és fonamental per la ciutat i perquè aporta una economia molt important i per tant era necessari fer aquesta parada i intentar veure com el podíem reordenar. Aquest era l'intent. Allà al fons em sembla que el Jordi Closell havia plantejat un parell de qüestions, que era el tema d'inspeccions, no? No sé si en aquest sentit tenim... Sí, sembla que hi ha la resposta, no? És més... I després l'ús de les dades respecte a, no, a habitants, a, o sigui, pes... Clar. És igual, és a dir, val. Si hi ha molts altres punts, em sembla, i en aquests ens estem allargant molt. Val. D'acord. Doncs, res. Bé, doncs, llavors passem al següent punt. Bueno, serien el 3, i és una explicació, bueno, una informació sobre la situació del període de diputació, per una banda, i per una altra banda, doncs, explicar doncs, com està el projecte de la plaça de Joan, de la remodelació de la plaça de Joan Pelegrí. O sigui, per a fer una pincellada de com està la situació del període de diputació, que doncs, ja s'ha explicat a la comissió de seguiment, també va haver una sessió informativa, però doncs, segurament hi ha algunes persones que no van estar. Llavors, doncs, per aquestes, totes aquestes persones doncs, volíem fer aquestes quatre paraules sobre aquest tema. I li passo la paraula a Xavi Ferrer. Molt bé. Bé, tot, primer de tot, gràcies, Xavier, per l'explicació. I res, en aquest punt serem breus perquè, diguéssim, tal com explicava el conseller Domingo, diguéssim, en el Consell de Barri Interior se'ns va fer la petició explícita que hi hagués un monogràfic especial respecte al Peri d'Hostafrancs. Bueno, direm pels aquells que no ho saben que el Peri, que anem de PEUAT a Peri, i tots són sigles, no? Per aquells que potser no ho han escoltat mai, el Peri és el Pla Especial de Reforma Interior. Això està vinculat, és la denominació que utilitza l'Ajuntament de Barcelona per parlar de les zones afectades amb plans urbanístics englobats dins el Pla General Metropolità. I el Pla General Metropolità ve de molt enrere, potser molts de nosaltres no havíem ni nascut, des de l'any 1966 hi ha un Pla General Metropolità que fixa doncs, quines zones quedaran modificades dins del mapa de la ciutat de Barcelona, que acabaran sent equipaments o acabaran sent, o continuaran sent habitatge o que siguin zones verdes. Val? Aquí a Hostafrancs hi ha un peri, que es coneix com el peri d'Hostafrancs, i doncs, durant aquest monogràfic que vam fer el mes de febrer, concretament el 3 de febrer, que vam convocar a través del que seria la comissió de seguiment del Consell de Barri, també ho vam anunciar amb pòsters per les zones afectades, sobretot per la que és la part del carrer Miri Giribert, que seria una part del peri que és el que està més afectat. El que vam fer va ser fer un recorregut per totes aquestes peces del peri d'Hostafrancs que han estat desenvolupades o que encara estan pendents de desenvolupar. La més conflictiva, la més problemàtica seria la de Miri Giribert, pels que no estigueu ubicats, és la que va de Creu Coberta fins a carretera de Bordeta, passant per... No? Sí? I que baixa, diguéssim, de... O sigui, pels que passem per Creu Coberta, ara veiem pujant cap a plaça de Sants a mà dreta, hi ha una zona que està enderrocada, falta un edifici per enderrocar. Allò seria l'obertura, la que es coneixia com l'antiga obertura del carrer Diputació, bueno, seguirà sent l'obertura del carrer Diputació, però no amb la finalitat que prèviament inicialment se l'havia pensat. Això als anys 80, crec, s'havia pensat, 70, s'havia pensat que fos l'obertura, la continuació del carrer de Diputació fins a Gran Via,
Actualment, per la forma d'entendre l'urbanisme, això no està previst així, si hi ha una obertura de carrer, perquè ho marca el pla general i per tant es farà. Però o sigui, hi ha com un pas peatonal. Tenim previst que aquesta obertura, quan s'acabi, quan s'enderroqui l'edifici que quede pendent a la banda dreta de Creu Coberta, venint cap aquí, sobre el carrer de forma peatonal, allí hi ha una pastilla que és de prevista per equipament i bé, llavors aquest carrer quedaria per una banda aquesta part que estem parlant, que això sí que ho desenvoluparem durant aquest mandat, i a la banda esquerra, diguéssim, pujant cap a Carrer de Sants, banda esquerra, la continuació del carrer Diputació, aquesta és la part més sensible i la que intentarem veure de quina manera podem treballar. Si es va parlar d'una possible desafectació, es va parlar de la desafectació ben complicada, tota aquella part també són peces d'equipament, en principi, quan si algun dia s'arribés a expropiar tota aquella part, allò s'enderrocaria i acabaria sent equipament pel districte, pel barri. Llavors, per poder portar a terme cal una partida pressupostària molt important i això és el que per ara políticament encara no ens podem comprometre. Mentrestant, aquella part està afectada per un pla general, efectivament, però es poden fer reformes de millora de façana, d'interior de vivenda, que no es poden fer són reformes majors perquè això no ho permet. Xoca amb el que seria una afectació del pla general. En fi, en aquella monogràfica, aquí m'estendria massa, em sembla que... jo sí que es preguntaria si algú més d'aquí està interessat en... continua estant interessat en fer una altra sessió, podríem inclús repetir una sessió d'aquest tipus monogràfica més endavant i continuar parlant-hi. No sé si ho creieu necessari, vau assistir de vosaltres, vau assistir a la sessió monogràfica. Dels que no vau assistir, us agradaria tenir més informació al respecte. Aixequeu el braç, si ho veieu convenient. Diem. El que sí que seria important, a part de la informació, que miréssiu aviam quin calendari teniu. I després, amb el tema de l'apertura del carrer Diputació... Vale, no, que dèiem que, a banda de més informació, si algú necessita, el que sí que voldríem és a veure quin calendari teniu d'actuació, sobretot en el que s'ha d'executar. I per una altra banda, a l'apertura del carrer Diputació hi ha un gran espai que està de reserva d'equipaments, i aleshores aviam si es podria fer un procés participatiu per veure quin pla d'equipaments es necessita en Hostafrancs. Pensem que és un dels últims espais que està qualificat d'equipament a Hostafrancs, amb la qual cosa hem de veure molt, no per ara, sinó per un futur, que és el que necessitem. Val, Jordi. El que us venia dient, el calendari previst per l'execució de la part de Miri Giribert no el tenim actualment. Val? O sigui, actualment continua com està i hem de veure com ho resolem en el futur. La part de l'equipament de Diputació, efectivament, obrirem un procés participatiu en el que decidirem entre tots i entre totes quin seria l'equipament més oportú per aquella parcel·la. Ara no recordo si serien 3.000 metres quadrats, pot ser, o 4.000 metres quadrats. Per tant, considerem que és una pastilla suficientment gran com per fer un equipament. També és veritat que té una forma particular i que hem de veure sobre mapa i discutir-ho entre veïns i veïnes, que és el que realment s'hi podem cabir. No? Nosaltres hem negat alguna cosa, per exemple, una escola a Bressol no hi podria anar, en principi no hi donaria les dimensions, la forma, en fi... però bueno, quan tinguem més avançat quins tipus d'equipaments hi poden anar, plantejarem una sessió on el conseller us convocarà i plantejarà una sessió participativa ja amb més dades al respecte d'aquesta parcel·la d'equipament que tindríem allí. El que sí que podem dir és que nosaltres estem batallant amb mobilitat i tal perquè allò sigui un carrer peatonal, exclusivament peatonal. I en fi, vull dir, respecte a això, l'edifici que hi ha pendent, doncs, és un edifici que actualment està ocupat. Hi ha un procés per part dels propietaris de totes les parcel·les, perquè aquelles parcel·les són de propietaris privats,
que executen l'enderroc a través de Baursa, que és una empresa pública, i llavors el que es farà ara serà el procés judicial per treure els ocupants de la vivenda aquesta. Un cop s'hagi fet això, es farà l'enderroc i quedarà a disposició dels propietaris per poder urbanitzar. Val? Teniu algun dubte més respecte al PERI o al punt del PERI? A nosaltres, la llicència per aquest hotel, nosaltres no la tenim, o sigui, no s'ha entrat una llicència. No va arribar una informació de que ampliaria l'hotel Plaça i agafaria un tros de l'hotel Terrell. Efectivament. Sí, efectivament, hi ha el propietari de la parcel·la aquesta, diguéssim, en principi és un propietari que té inversions hoteleres, per tant, és probable que la seva intenció sigui fer un hotel, però et dic, nosaltres la llicència com a tal no ens l'han entrat. O sigui, no puc dir si serà un hotel o no i de quina manera li afecta la moratòria. Si no s'ha donat el cas, cosa que s'hauria de comprovar, ja que previ a la suspensió de llicències hi ha hagut una petició de llicència en regla, que hi ha altres casos que ha sigut així, perquè ho he esperat les setmanes d'abans de la moratòria, les col·leccions, l'entrada de permisos va ser molt important, i el rebost s'ha volgut per construir. O bé que hi ha una petició de certificat de protecció urbanístic, que també hi ha tot això, la gent d'urbanisme això ho pot realitzar amb precisió, si no es donen aquests casos, i si el preuat s'aprova tal com està plantejat, l'ampliació com a tal ampliació, recordeu que no està acceptada en aquesta zona, no? I en aquesta zona, que podria haver un nou establiment amb les condicions molt limitades i sempre i quan lluies la baixa en un altre lloc. Per tant, ara, també dir-vos que és veritat que, no sé aquest cas concretament, es pot averiguar que hi ha molts solars que ja tenen una llicència demanada d'abans de la llei, evidentment, per un tema de jurídic, evidentment, tenen el dret a... En tot cas, que no quedi aquí, ho recomprovem i veiem si realment hi ha una llicència demanada en aquesta parcel·la, que jo diria gairebé segur que no, però vaja. Sí, després. Després volia comentar també molt breument respecte al projecte del Passeig Joan Pelegrí. El Passeig Joan Pelegrí que tenim aquí darrere, moltes veïnes i veïns s'han queixat perquè no era una plaça dura, que els seus usos no eren adequats, no era agradable ser-hi i a més hi havia persones, es feien usos inadequats de la plaça. Llavors, suposo que això moltes persones ja ho saben, van decidir fer un projecte de remodelació de la plaça. Fa un mes així van presentar un avantprojecte a tothom, a tots els veïns, veïnes dels costats de la plaça i tothom que vol venir. I van presentar aquest avantprojecte que sembla que va tenir bastant bona acollida. I ara van enviar aquest avantprojecte, que és un PDF, doncs explica de tots els detalls de la remodelació. I ara, doncs, el dia 18 d'abril, a les 7 de la tarda, aquí també al districte, tornarem a fer una presentació d'aquest avantprojecte amb tots els suggeriments que van fer els veïns en aquella sessió i també doncs, els que han fet a través d'emails i tal, amb posterioritat. Llavors, convido a tothom que vulgui venir a aquesta sessió, és molt interessant que sigui el màxim de persones possibles perquè puguin dir la seva. Si voleu, enviarem aquest avantprojecte a tothom que s'hagi apuntat al Consell d'avui i també doncs, enviarem també aquesta convocatòria el dia 18 d'abril. Bueno,
Però en tot cas, aquells que vulgueu participar, que estigueu aquí, us hagueu apuntat a la fulla d'entrada, si no heu deixat el correu electrònic, feu, perquè serà la manera que ens puguem comunicar amb vosaltres. Nosaltres informarem degudament també als entorns de la plaça i entorns amplis, diguéssim, de la plaça. Intentarem agafar un màxim espectre del territori perquè puguin participar en aquesta definició. Com va dir el conseller, hi haurà un procés, diguéssim, obert, participatiu, no està tancat. Hem rebut algunes propostes o modificacions. En aquella sessió també n'hi va haver d'aportacions. I bueno, entre tots i totes doncs, farem una millora de la proposta que es va fer en aquella sessió i en fi, si doncs ho veiem bé, la tirarem endavant. Recordem, el dia 18 d'abril, a les 9, a les 7 de la tarda, en principi la faríem aquí. Sí, sí, no? En principi la faríem aquí també. Val? Sí. Sí, el passatge, bueno, diguéssim. No, simplement perquè l'última reunió sí. Es va quedar que ens convocarien a les persones interessades a participar en aquesta remodelació amb una reunió prèvia. Jo no es va convocar. Recordo que aquells que tenien idees sobre la plaça es va dir que ens apuntessin a un correu electrònic perquè se'ns convocaria abans d'aquesta altra reunió. No sé si no ha pogut ser, doncs, però sí que, si ho recordeu, es van apuntar i no sabia si havia hagut alguna reunió o no. Eh? Ja, no, Neus, però el que diu és que en aquella sessió vam comentar que faríem una prèvia amb persones que estaven en aquella comissió de seguiment, entenc jo, i que es veien interessats o molt interessats en treballar el projecte, oi? Entre els que havia... En cas, si no s'ha pogut, participarem de les del dia d'avui. Val. No, i si ho mirem i si ho veiem convenient, també us convoquem els que teníem apuntats en aquella llista i comentem abans una mica les idees que havia, perquè, no? Aquí... Val. Jo soc veí de la pròpia plaça i al meu bloc de pisos ningú sabia absolutament res. Gràcies a alguna web o a algun lloc que puguem... Al meu bloc de pisos ningú sabia res, vam estar buscant i per casualitat hem vist el cartell aquest del Consell per assegurar la comunicació. Val. Doncs fem una cosa, ens assegurem que estigui penjat a la web. Si està penjat a la web estarà a la fase de documents. Hi ha una pestanya que és documents i uns són projectes i documents administratius. Estarà en la pestanya de projectes, val? Penjarem el document en PDF del preprojecte, eh? El preprojecte que es va presentar en aquella sessió. I el que jo crec que el conseller ha dit que s'havia convocat als veïns. En aquella primera sessió no es van convocar els veïns. Aquella primera sessió, una comissió de seguiment, vale, que es va aprofitar per presentar el preprojecte a la comissió de seguiment. I el que es va fer és... També? També, sembla que estaven fent cartells i tot. Sí. Vam encartellar també? Ah, sí, però pocs dies. És que sí. Tenim un problema, diguéssim, de com comunicar-nos amb els veïns més enllà d'un pòster penjat en una... En una façana, o sigui, no sabem ben bé com arribar perquè els veïns s'assabentin de les reunions que hi pot haver al respecte. En tot cas, reforçarem aquesta comunicació per aquesta sessió i tornarem a penjar cartells perquè hi puguin vindre els veïns i en fi, si hi hagués els consells de barri, els veïns, igual... Disculpa, jo soc veïna, com aquest noi, tampoc he rebut cap mena d'informació i de més, i a mi m'agradaria saber si en aquest avantprojecte estan encara les escales. Les escales figuraran en aquest projecte? Val, les escales de les que venim de, no, de, del... Les escales, totes les que hi ha. Totes. El que es fan és, una part d'escales sí que hi són, però diguéssim, es fan accessibles, no? Diguéssim, hi ha una rampa, per exemple, en l'escala aquesta d'aquí... La rampa ja existeix.
No, però hi ha una rampa des de la part central, o sigui, no des de l'extrem dret de la plaça, que has d'anar a buscar-lo a la part dreta, no? Quan arribes a la plaça has d'anar a la part dreta i superar les escales. La rampa estaria en la part central. En tot cas, jo us emplaço amb aquesta sessió, ho podem discutir allí i en parlem i... No, jo t'explico, és que clar, si la retirada d'abans, em penso que és el que hi ha en l'abans projecte, això significa que la gent seurà a les escales i tindrem tot el que tenim en els bancs a les escales. Tota la, gent... la retirada d'abans no... no, no, no. A mi m'havien comentat que retiraven els bancs de pedra. No. Canviant de lloc o tenint noves ubicacions o... Jo em negaré que es posin bancs perquè és horrorosa que hi ha plaça amb bancs. Ja es van treure una vegada, en el 2011. Ja, però bueno, això hauríem de discutir tots junts, no? Juntes, sí, sí. Perquè, per veure que si una plaça no hi ha d'haver bancs en tota una plaça o sigui, vaja, és una mica... És una opció radical, des de luego. No hi hagi bancs en tota una plaça com aquesta és una opció radical, però bueno, la podem discutir amb la resta de veïns i veïnes que participin de la sessió. Si us sembla, no adelantem aquí una discussió prèvia que hauria d'haver la sessió pertinent i puguem continuar amb la resta de punts. Hola, bona tarda. Jo volia saber si tenim present el solar situat a Sant Pere d'Abanto. Sí, un moment, sisplau. A veure, anem per pams. Estem en el punt de les informacions relatives al Pere d'Hostafrancs i a la plaça Joan Pelegrí. Si cas, quan avancem en els punts d'informacions vàries o torno a verd de paraules, allí podem entrar en el solar de Sant Pere Abanto. No? Sí. Val, alguna pregunta bé respecte a la sessió, per projecte... En fi, us ha quedat clar tots una mica, oi? Bé, doncs, continuem. Seguim amb una altra informació. Hi havia alguns punts que van sortir a la comissió de seguiment. Per exemple, doncs, el tema de la superilla a Hostafrancs, no? Doncs, hi ha moltes coses que també molta gent aquí coneix, que es va fer un procés participatiu anys anteriors per doncs, fer un projecte fantàstic sobre fer la illa de... aquesta illa d'Hostafrancs i Part de Sants també doncs, molt més eficient, més segura pels vianants, etc. Llavors, nosaltres com a nou govern ho hem entomat i volem seguir aquest projecte. El dia 12 d'abril també farem una altra reunió a les 19:30, també esteu totes les convidades i convidats. Serà aquí, bueno, a Cadires Vermelles, a dalt. Llavors, ja, bueno, qui vulgui també doncs, pot deixar amb l'acte també de l'acte no ha arribat tan abans, tan d'hora. Tothom que vulgui doncs, participar aquí també pot deixar el correu electrònic i posar una creueta o alguna cosa així al costat d'on ha posat el nom i així sabrem a qui hem de convidar. De totes maneres, i si no podeu venir directament el dia 12 d'abril a fer 19:30 que hi ha Cadires Vermelles. Convidarem a tothom. Vale, perfecte. Molt bé. Bueno, un altre tema que va sortir també que preocupa molt i és d'entendre perquè és molt preocupant és la situació del CAP de Numància, també afecta al barri d'Hostafrancs. Hi ha una preocupació molt gran perquè estava minvant molt el nombre d'especialistes. Nosaltres estem també entomat aquest tema, tot i que, com suposo que ja sabeu, la part de salut doncs, és una competència directa de la Generalitat. Tot i així, nosaltres com a Ajuntament tenim una part bastant important dintre de la presa de decisions dels assumptes de sanitat que es fan a la ciutat. Llavors, el govern, la comissió de salut, doncs, està parlant amb l'ICS, amb l'Institut Català de la Salut, per veure com podem fer front a tot aquest tipus de problemes, no? com, a,
han arribat notícies de que a Ramadologia doncs, estan donant en 8 mesos no, per la especialitat de traumatologia, oftalmologia, etc. Llavors, malauradament no puc avançar més en aquest tema perquè ja sé que és una cosa que preocupa molt, però s'està treballant amb això. Llavors, si en els propers mesos si hi ha alguna demanda directa també d'algú que vol més explicacions, doncs la podrem donar. Si hi ha alguna pregunta sobre el tema. Una vegada just a France vam plantejar aquest tema del tema de la sanitat. Sabeu que fa temps van tancar el cap de Consell de Cent, van dir que passarien a Numància el tema dels especialistes i a Manso. En aquests moments ens arriben notícies de que a Numància també eliminen especialistes, amb la qual cosa carreguen més Manso. Parlem amb especialistes de Manso i a Manso ens diuen que la seva situació és més que precària. S'han jubilat de 6 a 7 traumatòlegs en els dos últims anys i en aquests moments de traumatologia de 3 traumatòlegs ha passat a 1. És a dir, després, en un altre tema, resulta que les llistes d'espera estan de més de 3 mesos. Per temes més o menys importants. Clar, davant d'això que sí que demanaríem que el districte, mitjançant el Consorci de Sanitari, que forma part també l'Ajuntament, muntés una reunió a nivell de territori, de barri, per parlar d'aquest tema. Entenem que clar, la sanitat pública és un bé que no podem perdre i és una qüestió que no podem mirar cap a un altre cantó. Des de l'Associació de Veïns hem parlat amb els sindicats, en aquests moments estem pendent d'una altra reunió amb els sindicats i amb treballadors de Numància, però tot apunta que a Numància cada vegada hi haurà més especialistes i que a Manso es passen al Sagrat Cor. Clar, la gent que viu als Hostafrancs ja ens vam queixar quan van tancar el cap de Consell de Cent pel tema de mobilitat, perquè sabeu que molta gent és gent gran, anar al Sagrat Cor és una passada. Aleshores, sí que demanaríem que es muntés aquesta reunió amb Consorci Sanitari d'aquí. Bona tarda. Corroborant això que diu el Jordi Clausell, també des de l'Associació de Veïns, una experiència pròpia d'ahir a l'Hospital Clínic. L'Hospital Clínic s'està saturant, concretament traumatologia i algunes altres especialitats. Per tant, això que ara deia el Jordi, corre pressa que tinguem una reunió, que es tornin els especialistes a Numància, que s'expliqui tot el tema aquest, que s'aclareixi el tema del Sagrat Cor, però la gent d'Hostafrancs hem d'anar a Numància, Numància està mig buit, estan zones desocupades i el Clínic està saturadíssim. No podem saturar un hospital així. És que el d'ahir, el que vaig veure ahir, és que vaig quedar esgarrifada. Mai, mai ho havia vist. La gent esperant els traumes, unes cues, totes les cadires plenes, i em van dir, vaig preguntar, i em van dir que era tot el dematí així. I tant, van dir, les sales al Clínic, està el tema de la clínica, també és un tema fosc, sisplau, aquesta reunió, com us deia, o que la demanem tots, el més aviat possible. Sí, totalment d'acord. O sigui, l'únic que jo esperaria una miqueta fer aquesta reunió perquè estem fent, aviam, podríem fer una comissió de seguiment de Numància, però jo he estat parlant amb, o sigui, sobretot els usuaris i les usuàries s'han d'una mica organitzar també, perquè ara mateix hi ha molta por respecte a les represàries que podrien tenir els les treballadors i treballadores del CAP si comencessin a protestar. Doncs, llavors, sobretot són els usuaris i usuàries que ens hem de,
començar, no sé, per això també s'ha començat a agafar signatures, a recollir signatures, és un primer pas, però bueno, s'ha de començar a fer feina perquè s'aturi aquest degoteig, no?, de les especialistes de Numància cap a altres hospitals. I bé, doncs ho entomo i començaré a preparar aquesta reunió i també us donaré explicacions quan tingui alguna altra informació. Bé, doncs, hi ha un altre tema que, bueno, ja podríem passar, si voleu, a torn obert de paraules. Si us sembla, doncs, aneu demanant la mà, perdó, aixequeu la mà, i dieu el nom, si en cas que sigueu veí o veïna, i si no, doncs, que heu representat una entitat, perquè si després us donem la resposta, que puguem tenir les dades. Hola, soc la Marta Iglesias. Volia que m'informéssiu sobre la Solar Sanfeda de Banto, que està ple de brutícia en situació d'insalubritat, si esteu fent alguna cosa. O teniu pensat fer alguna cosa. Sé que és privat, però bueno, algú ha de respondre en una situació d'insalubritat, no? Gràcies. Bé, amb aquest tema s'està repetint el tema de Sant Pere Abanto a l'Audiència Pública, amb altres consells. Cada vegada la resposta és que el propietari ho té, hi ha via judicial i que s'està esperant, diguéssim, la resolució del jutge. El que voldríem preguntar des de l'Associació de Veïns, ja que hi ha hagut altres experiències, és si subsidiàriament l'Ajuntament no pot fer un requisit al jutge perquè és un tema de salut pública. Amb aquest requisit es pot fer una ordre d'entrada per poder netejar i subsidiàriament després cobrar-ho al propietari. Això seria un tema que no és nou, és a dir, no és un tema nou, i preguntar si l'Ajuntament ha fet alguna gestió al respecte. Per altra banda, un dels temes que sí que voldríem plantejar des de l'Associació de Veïns és que es fan molts processos participatius i això està molt bé si servissin per alguna cosa. Però hi ha coses que a nosaltres ens molesten una mica. Fa dos o tres dies es va dient que hi ha un tema d'una comissió de treball pel tema d'arranjament o del tema de redistribució de la plaça Espanya pel tema del carrer Ubici. Entenem que hi ha un pressupost, si no ens han informat malament, de 7 milions d'euros. No sabem exactament què és això. Estaria bé que tots els processos participatius poguessin participar els veïns, no solament els polítics o els tècnics. Ho diem també arran de que, clar, nosaltres com a Associació de Veïns intentem participar al màxim de tot el que se'ns convoca. Clar, però quan ens diuen una cosa d'aquest tipus, ens agradaria saber oficialment això, si és així de cert que hi ha aquesta comissió de treball i de quina manera podem incidir-ho o se'ns informarà quan ja estiguin, diguéssim, els estudis fets. Per altra banda, això lliga molt i no toca directament a Hostafrancs, però sí en la mesura que l'Associació de Veïns d'Hostafrancs està a la coordinadora d'Urbanisme, que està amb el tema del cobriment de les vies, ens hem enterat també per tercers que hi ha una comissió de seguiment, que hem estudiat tot el tema dels usos de l'acobriment de les vies. Resulta ara que algú de l'Ajuntament, la proposta de l'Ajuntament, és que al final del cobriment de les vies es faci un gran pipicant. Nosaltres ja es vam queixar amb l'anterior mandat, amb Convergència, de que un bon dia algú a l'Ajuntament se li va ocórrer la brillant idea de fer un gran espai d'esbarjo al parc de l'espai industrial. Vam dir que això no podia ser, que es tenia que fer un procés participatiu amb els veïns. Ara, en el nou govern, ens torna a passar amb el tema de dalt de la cobertura de les vies. Creiem que aquestes coses s'haurien de tindre més sensibilitat de cara als veïns, precisament perquè després són els que ho patim.
ja no ho dic tant, el tema aquell que ja s'encarregarà l'Associació de Veïns de Badal d'expressar-ho en el seu moment, sinó amb el tema de la plaça Espanya. La plaça Joan Pelegrí, i això ho hem dit més d'una vegada, vam tindre una gran discussió, no l'anterior govern, a l'anterior, de que era un projecte que no s'adaptava, que es portaria problemes, etc, etc. Ningú ens va fer cas. En aquests moments estem parlant d'un arranjament integral en diners públics de la plaça Joan Pelegrí. I no és que sempre l'encertem els veïns, però és que vivim aquí i ho coneixem i aleshores... Sí, sí, exacte. I aleshores, clar, això entenem que amb el nou govern hi hauria de tenir una més sensibilitat amb aquests temes. Gràcies. Gràcies. Com que el Jordi fa aquestes propostes òmnibus, les intentem respondre ara, perquè si no ens amuntegaran, perquè en la teva intervenció en van quatre de propostes. Llavors, no sé, començant per la Marta de Sant Pere Banto. Marta, tu m'has explicat per activa i per passiva, estem intentant fer tot el que podem en el que és una parcel·la privada. Llavors, des del districte ens vam reunir amb els veïns el 18 de febrer i es va fer una revisió... Tu estaves, oi? Sí, sí. Es va fer una revisió de la situació del solar. És conflictiu, estem d'acord, però hem de donar, amb el temps que portem nosaltres... Marta, un segon. Amb el temps que portem nosaltres de govern, el que hem fet, i és intentar parlar amb els advocats dels propietaris, inclús amb els propietaris, i el que ens han assegurat és que s'ha engegat un procés judicial per poder buidar el solar i fer l'actuació pertinent. Val? El que proposava, el que més o menys suggeries tu i el que reforçava el Jordi, que és fer de forma, diguéssim, subsidiària, això ho fem quan sabem que el propietari no té cap tipus d'intenció de buidar la parcel·la, o sigui, ho estem fent actualment. Val. Però nosaltres, des que ens hi relacionem amb ell, portem el temps que portem. I ens ha dit que el procés judicial l'ha activat, per tant, ens hem de fiar d'ell en principi, almenys. Val? El que no podem fer és que, si ell ens diu que això s'està fent, subsidiàriament actuar nosaltres, perquè igualment porta un període de temps llarg. Nosaltres subsidiàriament vol dir que també hem de demanar permís al jutge perquè ens permeti l'entrada, el qual vol dir que tardarà igual de temps que el procés que ha engegat el propietari. Llavors... Sí, però per accedir-hi ens ha de donar permís el propietari, val? En tot cas. I el propietari el que diu és que fins que no es buidi dels ocupants actuals, i òbviament no podem actuar. Per tant, tenim un problema, sí. És veritat que en d'altres solars s'actua subsidiàriament si es demostra tot el que és la qüestió de la insalubritat. Hauríem de fer prèviament... Val. Només et puc dir que estem per seguir, com diguéssim, perseguir el propietari perquè compleixi les seves obligacions. Si en el cas extrem veiem que en un període determinat que considerem que pot ser un procés judicial no es dona cap tipus d'actuació, iniciarem el procés, diguéssim, subsidiari per part de l'Ajuntament. Val? Et sembla bé la resposta o no? En 13 anys no ha fet res. En 13 anys, però nosaltres no podem respondre pel que s'ha fet durant 3 anys. Dieu que està en... 13, imagina't. I no hi ha plaç. Com que no hi ha un plaç per resoldre? Bueno, te l'acabo de donar, el plaç. El plaç és esperar un temps prudencial pel que pot tardar un procés judicial si veiem que no hi ha cap actuació... Seguim pressionant per saber la data i seguirem en contacte amb vostè i amb la resta de veïns del seu entorn, amb els que ens vam reunir el 18 de febrer, repeteixo. Sí, sí. I que diguéssim, d'aquella conversa diguéssim, va sorgir totes les problemàtiques i la conflictivitat de la situació. Però Marta, sisplau, estem atenent el cas, jo crec que no estem reduint l'atenció del cas. Et dic que hi ha un període que hem d'esperar i de ser prudents en aquest sentit respecte al propietari,
i a partir d'aquí podem fer un informe d'insalubritat i després actuar subsidiàriament, però diguéssim, tot el seu temps, d'acord? Jo ho sento, sé que espereu des de fa molt de temps, però nosaltres fa relativament poc respecte al que són processos judicials, eh? No, no, però fa relativament poc des de que, o sigui, respecte a processos judicials que saps que són acostumats a ser llargs. Si em permets continuar amb... Sí, sí. Respecte al de Plaça Espanya que comentaves, el que ha sortit dels mitjans ha sigut unes declaracions de la regidora de mobilitat, que diu o que parla d'una comissió de treball o d'un grup de treball respecte a la mobilitat a la Plaça Espanya. Val? Aquesta comissió és una comissió molt tècnica actualment, està en una fase molt tècnica d'estudis de com millorar la mobilitat a Plaça Espanya, de com poder assentar un carril bici, no ja a l'interior, com s'havia parlat inicialment, sinó a l'exterior, que és com les associacions de bicicletes també ho acostumen a defensar, que és diguéssim pegat a la vorera, perquè és la forma més segura d'anar amb bicicleta. Per tant, hi ha una comissió tècnica de mobilitat en aquests moments que està estudiant les possibilitats que hi ha a Plaça Espanya. Efectivament, hi ha sobre la taula també la reforma integral de la Plaça Espanya, val? I això depèn d'ecologia urbana, en aquest cas, i que sàpiga jo, no hi ha cap comissió oberta en aquest sentit. Nosaltres hem reclamat també formar part de la comissió de mobilitat, o sigui que nosaltres com a districte encara no en formem part, ni en formarem, però és per dir-te en quin moment es troba el procés, vull dir, està en un moment molt, molt inicial. Val? Això es desprèn d'unes declaracions de la regidora, però en fi, estarem convidats i intentarem fer el màxim possible les associacions i entitats que del districte que en puguin formar part. Val, pel que fa al cobriment de les vies, bueno, diguéssim, aquí hi ha una qüestió, és que el tram final de... Bueno, no perdó que amb aquest barri realment, no? Però el fet que hi hagi un potencial, diguéssim, una potencial o una proposta, perquè nosaltres la veiem en certa manera bé, una proposta a la comissió del cobriment de les vies, que la convocarem també en breu, justament no només per això, sinó perquè fa temps que l'hauríem d'haver convocat per explicar la situació de les obres. Sí? Hola? Bueno, doncs això... Amor, no? Bueno. Doncs això, que en breu convocarem la comissió de... com es diu, ara m'he liat ja. Comissió de seguiment de les obres del calaix, en les quals plantejarem una mica la situació del calendari de les obres actuals, en quin punt es troben, calendari d'inauguració, el tema de buscar nom als jardins que hi han d'anar, bueno, que hi van o que ja estan gairebé finalitzats a damunt del calaix, i entre les quals també volíem proposar aquesta opció d'una... que no és un pipicant, seria, en tot cas el que proposaríem seria un espai d'esbarjo per gossos, val? Això és un espai molt més gran que un pipicant i que no només té les funcions bàsiques d'un pipicant, sinó que és també un lloc on el gos pot córrer i pot esbargir-se i no té necessitat de tindre altres espais oberts que no estan controlats i que en certa manera ens veiem amb l'obligació d'oferir-los, no? Pels propietaris i propietaris de gossos, no? I pels mateixos gossos i per la seva qualitat de vida, diguéssim, hem d'oferir-los espais on hi hagi aquesta situació, si no, al final és que ens trobem amb que, bueno, aquí al districte em sembla que hi ha 6.700 o gairebé 7.000 gossos, val? I aquesta... Ah? Legals, exacte, registrats i censats. Però doncs, dels il·legals jo ja no sé quina és l'aproximació, però en tot cas és una quantitat prou important com per tindre en compte en cas de planificar urbanísticament. La zona de Sants Badal té moltes queixes pel tema d'espais de gossos, la part del mateix calaix no té cap zona d'espais de gossos, entenem que és una possibilitat oferir una de les puntes del final del calaix que actualment no tenen una urbanització perquè no s'ha previst en la mateixa obra d'urbanització que se'n farà d'ella i que per tant actualment els que estan executant l'obra ens diuen, bueno, què és el que voleu fer aquí? Perquè això no està planejat, no està planificat i per tant el que proposarem nosaltres és aquesta opció.
és que la crítica no és criticant sí, criticant no. És els processos. És bueno, el procés... La crítica és, portem 9 mesos, la de l'espai d'esbarjo per gossos és una qüestió que ha sigut ara quan l'empresa ens ha dit bueno, i aquí, què és que finalment hi voleu fer? I nosaltres ho teníem realment, hem anat a mirar la planificació que hi havia i resulta que allí no havia planificat res. I per tant, una de les qüestions a aportar és aquesta, simplement, simple i llanament. Si no, bueno, discutim amb la comissió de seguiment, però si no, que a la comissió de seguiment que ens mostrin què és el que havia previst en aquell espai. Val? I res més, no sé, Joan Pelegrí, o sigui, no acabo d'entendre Joan Pelegrí quan dius que no, que no hem atès o no hem escoltat els veïns. No, ara no. El que deies és que la plaça Joan Pelegrí, l'associació de veïns i els veïns, va haver tot un procés, però no aquest mandat passat anterior, dient que nosaltres la plaça de l'altura... Sí, bueno, és igual. Sí. Ara, sí, jo canto igual. Va. La plaça dura, aquesta que volíem fer a l'Ajuntament no era adequada pel barri perquè seria un conflicte segur. Se'ns va dir que es volia fer la plaça de la vila, vale. De l'Ajuntament, etc. La pràctica s'ha demostrat que realment tenim raó, és el que deien, no vosaltres. Vale, no, si no tens... No, sempre es critica cada cop. Vale. Estei. Perdona, que no... Gracias.
qui és el cagadero, pixadero oficial de tots els bossos de la zona. En l'anterior mandat passava un cotxet que regava cada dia, etc. En l'actual mandat no passa. Un parell d'emails que han enviat a l'Ajuntament em diuen que de tant en tant reguen. Jo diria que fa dos mesos van regar per la nit. Està immun aquest carrer. És a dir, que si aquest senyor vol que facin tot de vianants i no fan com a les Corts, millor que no tenim, perquè realment és una injustícia el que és l'Eva, el que és Joanot Martorell. Sí que escombren de tant en tant, però em sembla que no hi ha cap supervisor i m'agradaria que veiessin de la manera que escombren, també. Vull igual temporada perquè també n'hi ha fixades i carregades. Ja. Sí, sí. Del pàrquing s'ha ficat a dintre. És increïble. Pixa, és però això és un problema de... Sí, sí, de cinisme. A més es pixen i no passen regant, doncs, escolti, allò serà horripilant. Nosaltres tenim aquest problema o que és la correda. Sisplau, no comencem diàleg, sisplau. Ha dit, perdona, Joanot Martorell? Ah, vale, no he dit un altre carrer, només Joanot Martorell. Sí. Tema de les caques de gossos. Lluís. Bueno, jo volia donar suport a l'Espanya de la carrera i és veritat que sobretot els arrancs han deixat una mica la mala de Déu. Tota la part del mercat, de Sant, el que tots aquests carrers s'han fet molta plataforma on hi tenim una soterilla, que és de les antigues, que és de l'any 2006, i per la política s'ha deixat durant aquest mandat i no s'ha fet res. Hi ha molts carrers que és un greu lloc que, per exemple, el carrer a l'escola, a Torre d'Amiens, que el tros que va des de la plaça de Creu Coberta, des del Consell de Cent, no sigui plataforma única, és una cosa sense sentit, que tot el carrer de Torre d'Amiens sigui la plataforma única i on hi ha els nens, precisament, no ho sigui. Quan és un carrer que està tallat, després hi ha l'altre carrer, que era per acabar-lo de la Soteria, que són pocs carrers dels que hi ha, i que s'ha deixat de la mà, que és veritat que potser amb aquest mandat es tindria que tindre molt més en compte els Hostafrancs i mirar de treballar una miqueta amb tots aquests carrers de plataforma única i mirar de pacificar, perquè són carrers que són molt complicats, que són carrers que estan molt deixats des de molts anys i se'ls tindria que donar una mica de solució. A veure si es podria controlar el local de la marihuana del carrer de Reina. Estan fumant l'empresa. Vilardell, no? Vilardell, aquí al carrer. Es controlava perquè estan fumant allà a la porta. Passi el carrer davant, la gravada i tot. I a part, hi ha un bar del costat. Després, al carrer Leia, hi ha la sortida del pàrquing que la Morera va i fer fort. On s'ha llegat, que m'ha comentat, i a saber, Leia 2A. 2A. Hi ha la del pàrquing que la Morera està molt mal. Ja vaig fer fort una de dades de sort, per tot, els aneguells, els mateixos pavillets. Allà passa un meu pare mateix, que va amb el Sanacaca. Després, els contenidors del carrer Morera és amb l'Oia. Llevades en el fet, 9 o 10 anys. Aquest contenidor es podia posar a l'altre cantó, com un altre cantó. I allà, davant de l'estaviment, doncs, Pablo, no costa res. Quan fan el carrer Costa Coberta, amb el canvi de carrer, el canvi de Costa Coberta, i es tenia estendre, com està l'altre cantó, allà no em senten, em sembla? Sí, giris una miqueta, perquè... Sí, sí. Després, a veure si podria controlar els pisos, les caixes que tenen per les carreres, si em sembla que se passa un cotxe amb el fum i tot, això és el que tenim tota la... perquè n'hi ha molt més. Però és una cosa, si tu tens una fruiteria que és d'aquí, te la fan treure. I amb els altres no se fan treure. I aquí n'hi ha el món. Això és una altra cosa. Després, ens tindré a posar amb més vigilància, més bona llumada, més mosso d'espada. El futur, el nou dimarts, hi va haver una cosa, al carrer Leiva, allà a la càrrega i descàrrega, un senyor que va recolgar el bar de les màquines tracateres, va deixar el cotxe aparcat, mentre estava dins del bar, i va rebentar la porta del cotxe i la càrrega de la porta. I aquesta és vigilància perquè ja manca de controlar. I s'ha de posar-se de controlar. Jo soc un d'aquells que estic apujant-me.
i té posat, i és que un té d'estar orgullós de que hagi més bona humana i més vigilància, perquè tu vas més lluny del carrer, més tranquil. No pots estar sempre pendent, perquè jo vaig anar aquí a la més, allà amb un bar que ja va entrar a novembre, jo estava allà, van passar dos humans amb un feix evident de 5 euros així, perquè l'entendessin amb una de 10 euros. Tal de la possibilitat que surt a fora, passa un cotxe de la secreta dels Mossos d'Esquadra, se'l van posar. Però és que això sí, és la forma. I ja està. Molt bé. Aquest és un esclaus de la pilona o no? No. Pues passa, home, cap aquí. El problema de l'incarrer és això. Passa que te les donarem. El problema de l'incarrer és això. Continuem. Sí, si voleu una intervenció més o donarem resposta a aquesta que ja acabat. Només? D'acord. Sí, són... Sí, vale. Em sembla que gairebé totes són coses que es repeteixen d'altres consells, com el doble aparcament aquest del carrer Leiva, no? I és cert, o sigui, estem formant part del pla de mobilitat que estem engegant. També la peatonalització de Torre de Damians, el tema de peatonalització, pacificació d'aquests carrers encara està una mica... s'ha de veure, però bueno, és un dels prioritaris, tant Àliga, etcètera. Després, el del carrer Joan Martorell, el tema de la notícia, doncs... No sé si ha marxat la senyora. Ha marxat, bueno, és igual. Bueno, no sé, aquest ja li direm als tècnics que facin una mica més de que ho tinguin en compte. Després el Club de Cannabis també ho diré a la tècnica de prevenció, i això de l'EIVA d'OSA també, doncs ho mirarem, perquè no tingui aquest problema. El contenidor també, tot és, també ho mirarem. Lo de les fruteries, pues, també preguntarem el tema dels controls de sanitat que es fan respecte a aquests establiments, i lo de la Guàrdia Urbana, doncs sempre diem el mateix, doncs que són els que hi ha i fan el que poden i... Ja, bueno, tothom té el mateix problema, o sigui que hi ha molt pocs... Hi ha una dotació molt petita i, bueno, és el que no es pot... Més. Jo recordo una cosa, que al carrer Mollanés, un canal EIVA, baixant, direcció... El gran dia, diguéssim, a mà esquerra, hi ha una botiga antiga de recanvis de cotxes que tenen dos aparadors, que jo no sé per què a les poques quantes de Barcelona tan vella van fer treure tot això d'aquest carrer que molesta molt perquè la vorera no és molt ampla i els rius i pastis trets s'adonen un poc perquè encara estan posats aquests aparadors que no serveix amb res perquè com ara roben tant estan buits. Val. Et refereixes a la botiga, a de recanvis, que hi ha dos... Ah, vale, d'acord. Bueno, ens ho mirem això també. Res, només dir que us convidem a la sessió aquesta de superilles i tal, que en certa manera, com comentàvem per aquí, hi ha moltes de les intervencions urbanístiques que es preveuen fer, apareixen en aquesta planificació. El que passa que, Lluís, una cosa, no, que quan comentaves lo de les superilles i la reforma dels carrers, clar, vull dir, en el que seria el projecte superilles afectava més a la banda dreta de que seria Sants Creu Coberta i no tant a la de l'esquerra. Està clar que hi ha un desequilibri, jo crec, important respecte a la banda esquerra amb la banda dreta, sobretot perquè la majoria de carrers que la superilla presenta... No, el que passa és que la associació de veïns de Mai, la associació comercial, demanava de fer les bessones, perquè tota la mar de l'altre cantó hi ha moltes obres que s'han fet, tot el que és el passatge, que s'han fet al voltant del mercat, pràcticament, que s'han fet moltes obres aïllades, que són la pacificació, la propietat invertida, valdria la pena tot això veure com un projecte conjunt, perquè no té objecte anar fent pedaços així. Llavors, si tota aquesta zona ja està una mica embastada, que ja hauria que està molt més avançada, la superilla que és, estem parlant del 2007 o 2008, l'altra zona que s'hi estan fent patxes la podria contemplar com una altra superilla.
a nivell global. Bueno, en aquesta sessió esteu convidats, veniu també, en parlem, d'acord? Dia 12 a les... El dia 12 a les 19 hores a 19:30. Aquí mateix. Val? Ei, tens tota la raó. Només dir-te que jo visc una mica més enllà del... O sigui, una mica més avall, visc al carrer Gavà, amb cantonada amb Moianès, aquest senyor em veu cada dia que prenem el cafè junts. I en fi, el jo visc aquí al carrer Béjar. Viu al carrer Béjar i per tant el territori el coneixem i el tenim bastant integrat. Treballem per millorar-ho i en defensa de Joan Pelegrí, jo diria que era una plaça inacabada que intentem acabar, perquè era bastant inevitable.